com tot torna a néixer. Del país de les papallones hem passat a les tenebres i ara cal alçar-se. Veig coses que potser no són molt normals. Miratges, calidoscopis, hologrames i aloides. Dins una bombolla, protegit del fred siberià, comença una nova era. Et veig a tu, caminant-te, estimant-te, cridant-te, mentre solquem la neu amb passes de peus morats. Castigats. Pensar és pecat, opinar pot suposar la condemna eterna. Retrocedim al país de l'insomni, noctàmbuls sense fi, ni rumb. Somiatruites, voladors de coloms eteris i els tristos i els condemnats. Els qui ploren en el silenci dels dies i de les hores, els qui estimen l'ombra i els qui són pures ombres. Miratges il·lusoris, somnis trencadissos, vidres esmicolats. Tot torna sense fi i cada vegada som més pocs. Ja de molt petits, quan els nostres ulls eren com cristalls de tan transparents, ens deien que havíem de ser persones de profit. Ara de tot allò només n'ha quedat fum, el fum dels nostres incendis.